tota l'escola al cim i a tota la gent que em vegi per internet. Avui us ensenyaré, mitjançant aquest vídeo, a instal·lar el Windows 10, configurar el Wi-Fi, instal·lar algunes eines necessàries com el WinRAR, Google Chrome i Java, en el meu cas, també el LibreOffice, per exemple, per crear documents, recomanar alguns antivirus i dir on es connecten els dispositius. I per últim, habilitar el control parental. Abans de començar, vull dir que estic utilitzant una màquina virtual, que és un software que simula un sistema de computació i pot executar programes com si fos un ordinador real. Un cop dit tot això, comencem. Primer, haureu d'encendre l'ordinador o portàtil. Com s'encén? Molt senzill. Ara en la pantalla haureu de veure un botó que té aquest símbol que haureu de pressionar. Un cop pressionat, s'hauria d'encendre l'ordinador. En cas de que això no funcionés, contacti amb nosaltres. A baix us deixarem el link de les nostres xarxes socials. Tornant al vídeo, un cop encès, us hauria de sortir el menú d'instal·lació de Windows 10 on haureu d'escollir el llenguatge que vulgueu utilitzar pel vostre Windows. Aquest ha de correspondre amb el temps i concurrència de format i amb la configuració de teclat que s'utilitza en el seu país. Un cop configurat, premeu següent i pressioneu el botó d'instal·lar. I ara solament quedarà esperar que finalitzi la instal·lació. Un cop finalitzada la instal·lació, reiniciem l'equip i seguirem els següents passos. Aquest pas és important, ja que haurem de vincular la xarxa Wi-Fi o Ethernet amb l'equip. En cas de no tenir cap mètode de connexió en aquest moment, no hi ha cap problema, ja que hi ha una opció oferida per a aquests casos situada a l'esquerra on diu "No tinc internet". No us preocupeu que no afectarà la instal·lació no tenir connexió. Per als que escolliu l'opció de connectar-vos a la xarxa, haureu de seleccionar la xarxa en qüestió i haureu d'introduir la contrasenya que té aquesta xarxa. Per raons òbvies, nosaltres no la mostrarem. Un cop introduïda la contrasenya, cliqueu en connectar i espereu a que connecti. Un cop connectada, li donareu a següent. Un cop configurat a l'apartat de xarxa, ens situem a l'apartat de compte. Us demanarà primer de tot el nom d'usuari on, per defecte, introduirem usuari i li donarem a següent. Després poseu una contrasenya que vulgueu i la tindreu que tornar a escriure per motius de seguretat confirmant així que la contrasenya està ben escrita. I us sortirà l'últim apartat d'escollir la configuració de la privacitat pel teu dispositiu. Ara simplement acceptarem tot.
amb això ja haurem acabat amb la instal·lació i configuració de l'equip.
Ara parlarem sobre l'antivirus. Molts sabreu que s'ha dit que un antivirus és de pagament i que és molt millor que un gratuït, però sempre fan la mateixa funció, i aquesta és protegir el nostre sistema operatiu. En aquest cas, us comentarem que la versió gratuïta de Windows Defender, que ja va instal·lada per defecte, compleix amb els requisits necessaris per complir amb la seva funcionalitat. En canvi, si voleu un de pagament perquè no us fieu d'un gratuït, us recomanem Bitdefender, a més de que també té una versió gratuïta de prova amb temps limitat. Ara parlarem sobre com connectar una impressora física per cable. Quan connecteu una impressora al vostre ordinador o afegiu una impressora nova a la xarxa domèstica, normalment podeu començar a imprimir immediatament. Windows 10 admet la majoria de les impressores, de manera que és probable que no hagis d'instal·lar programari d'impressora especial. Si actualitzeu Windows, és possible que hi hagi disponibles controladors d'impressora i suport tècnic addicionals. En la majoria dels casos, tot el que cal fer per configurar una impressora és connectar-la a l'ordinador. Simplement connecta el cable USB de la impressora a un port USB disponible del teu PC i encén la impressora. A continuació, seleccioneu el botó d'inici i després seleccioneu Configuració, Dispositius, Impressores i Escàners. Seleccionarem Afegir una impressora o escàner, espera que apareguin les impressores properes i a continuació, escull la que vulguis utilitzar i selecciona Afegeix dispositiu. En cas que la impressora no aparegui a la llista i s'hagi assegurat al 100% que està ben connectada, seleccioneu La impressora que m'interessa no m'apareix i a continuació segueix les instruccions per afegir-la manualment usant una de les opcions. En cas de que això tampoc funcioni, poseu-vos en contacte amb nosaltres i us solucionarem el problema amb el servei tècnic de l'empresa. Per últim, habilitarem el control parental. Aquesta opció està molt bé per controlar l'ús indegut per als menors d'edat, familiars o inclús alumnes de qualsevol institut perquè no facin cap mal ús de les tecnologies proporcionades o compartides.